per votar. Tots. No em falla mai cap, des dels anys 60. I són tots. I amb 5 mesures que tenen resolt. Això és el primer cop que hi ha representants de les eleccions que aquesta pissarra amb un recordador a punt de si guanya. Quan hi ha Henry o quan hi ha Trump, això ho ha resultat molt de pressa. Això va començar a l'any 60 quan